salir come la gente senza salir, si vida y ser con goña funeral. Scopi la resistencia, sale, suena a tu portami, cuando vinca a dar, un castillo está sin rami. Sí, ya lo sé, que no se acaba para salmón. ¿Quién es quien menja això? La casa del Terres. Que poc se'n parla de Terres en general. I són? Eren. S'han retirat? Bé, suposo, bueno, els ha retirat el Covid. Hem fet uns quants vídeos aquí des de l'habitació de les joguines. És el moment de veure què es cou. Que ens heu deixat molts comentaris i nosaltres els hem ignorat completament. Hem decidit que això ha d'acabar, que hem de llegir-los. Sí, el primer vídeo. Si el trobem... comentar la gent en aquest primer vídeo que vam fer, Joan. Let's check it out! No, comencem. Ja, se'ns està faltant directament, eh? Que criticàvem més que no sé què, no sé quantos, menjar japonès, per favor, no guapos. No menjarem res. Com si fos exòtic menjar japonès. Hem superat el 2008, ja, m'entens? Oh, i menjar quasi... Oh! I que menjar japonès en mengem cada setmana en el sushi. És com si em diguessis que provi el menjar italià. Prou ja, home, va. Perdó, Júlia, et respectem. Júlia, et fiquem, de fet, mira, és un, aquí. Un like. Ens diuen al minut 1:49 passa algú? Sí, què passa? Que poc hem superat. Uau. Ui. Que fort la sense límit sent la responsable de que tanquessin la compta d'en Joan. Estan forts. Va ser increïble, va ser increïble. Likecito, papa, ustedes. Reaccioneu a l'entrevista que el Cecilio G li va fer a la Carlota Cosials. Ah, let's go! Carlota Cosials, quiero casarme contigo. Això va dir el Setangana quan encara era... Crema, es deia? Com? Com es deia el Setangana quan va fer aquesta cançó? Quan era ràpid? El Cecilio em fa venir moltes ganes de tenir un nòvio ràpido. Trapiro, que em dediqui, que em digui que es vol casar amb mi a les seves cançons. Hola, buenos días. És que va ser forta aquesta entrevista, eh? A més, acabava de sortir de la presó, aquí. Va estar-hi res, un anyet o així devia ser-hi. Com ho desconeixia? Mira, té 24 anys. Cecilio G en la cárcel por un delito de amenazas. El artista barcelonés, protagonista de una escena urbana, pum, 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 pum. Cumple condena. Un anyet a la cárcel. Que fort. Me han conseguido curro, tentaciones, muchas gracias, de verdad. Qué guapo. No quieren que me muera. Té una nòvia de Cardedeu. Això és molt fort. Com? No para de llançar exclusives. Aquest tio, un dia estic mirant els instastories de la gent del meu poble i de cop un tio que anava amb mi a l'institut, pam, una foto amb el Cecilio G. I res, això, llavors vam descobrir que tenia una embolica amb una noia de Cardedeu. Encara? Jo crec que encara sí, dient en Cardedeu, no sé què. En este programa estaré entrevistando artistas... Va fer-ne més. No. Molt bé l'estètica, eh? Hoy tenemos a Carlota Cosials. Puedes pasar cuando quieras. És fortíssim, tot plegat. ¿Estás matizado? No. Puedes sentarte, no pasa nada. Comencem a sospitar, que això no n'hi ha, tot bé. Ja, ok, perdón. Que guapa la Carlota, és un altre rotllo. Bueno, tú eres vocalista y guitarrista de la Heinz. Me equivoco yo nunca. I que fort com ho van haver de subtitular, perquè si no probablement no entendríem res del que diu el Cecilio. És que és molt estranya aquesta entrevista i de fet... Que sigui molt estrany és el que la fa especial i el que fa que tingui 2 milions de visites. I a mi em sorprèn que no s'hagi apostat per més contingut així. Nosaltres diem sí a la veritat i al carisma. Aquí ja està farta la Carlota. La Carlota, què li passa al cine espanyol? Dentro de todos los artes, en España, el cine decae. Cecilio, vale que has estat a la presó un any, però pavil. Una mica de sisplau. El show de Cecilio G, entrevista a Carlota Cosials, tentaciones, uau! Pam! Què més ens dieu? Gent que ens diu coses bones, ens encanta aquest format... M'encanta aquell vídeo, però... M'encantava aquell vídeo, però aquest prou més. M'agrada més aquest. Doncs, sisplau, has de començar a dominar el tema dialectal, eh? Bru Esteban, reaccioneu a algun capítol del cotxe. Uf! No em puc creure que sorgeix aquesta cançó quan van rebre el Quim Monzó. És que és la cara en Quim Monzó. Endavant. Està fumant. Fum una mica més. L'Eloi aguantant el tipus. Quim, bon dia. Centra per aquí. És que jo de gran vull ser com en Quim Monzó. És que si no sóc com el Quim Monzó probablement em mati. Després de fumar-se un piti així com... Segur que... I sobre... En Quim és el típic que els cigarrets... Que es menjaria la cendra, que se'l posaria... Que s'està fumant allò... El filtro! Un cendrer de tota la vida, és el que és en Quim Monzó. Que cutre el cotxe en aquell moment, eh? No, sí que et veig...
A quins haurien de convidar nosaltres? Quan ells eren igual de cutres que nosaltres, quan l'Eloi sí. estava començant, era el moment de... O sigui, tenies un cotxe cutre, nosaltres tenim un plató ICAT, que hi havia cartrons al darrere... Que ara podria convidar-nos igualment? Sí. Sí! Molt bé, de debò. Sí. I molt guapot, hòstia. En sèrio. S'estan a punt de liar? Gràcies. El Quim Monzó no està volent ser abraçat. La seva mirada perduda, aquí. T'ha fotut mai cap multa mentre feies no. l'entrevista? No. No. Hosti, que no passi, eh? No ho aguanto més. Seria molt bo. Sí, però no sé qui la pagaria, llavors. És que, Joan, crec que, si, o sigui, crec que si no ho parem ara mateix, l'haurem d'acabar. Ens haurem mirarem tot, no?, els 18 sí. minuts. Sí, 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 no. sí, perquè és que és hipnotitzant. Però a més tothom sap que Quim Monzó devia acceptar aquesta entrevista només perquè així ja li feien el trajecte. Ja aprofitava i tenia taxi gratis. Oh, sap és tothom. Que... La cultura! Seriosament. Sí que estava més si prim, la televisió és cultura, em sembla que és innecessari. Vale, m'alegro mucho. A la tele hi ha molta merda, però molta. Però també hi ha meravelles. Que em vas a una llibreria de tots els llibres que hi ha allà escampats en taules, un 70% són una absoluta gasòfia. És que li és igual tot. És molt ben dit per part seva, trobo. És increïble. Escolteu, noies i nois, fins aquí el reaccionar als vostres comentaris. No hem reaccionat a molts, només el del primer vídeo. Però perquè és que ens demaneu que reaccionem a coses i ens liem. Sí, liem sí, la sí, troca. Sí, sí, sí. Però no, comenteu cosetes, nois. A què sí, voldríeu clar. Que reaccionéssim o què voldríeu que féssim? Parlar d'algun tema en concret. O que ens digueu nosaltres. Esperar. I tant. See you next week, motherfuckers. Adéu.